Obtenir la informació que necessites del Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya, el DOC, de vegades pot semblar complicat. Per això et volem explicar el servei d'alertes del DOC. Una eina còmoda per fer que t'arribi aquella informació que t'interessa. Vols saber com fer-la servir? Entra a la pàgina web del diari, doc.gencat.cat. A la part superior dreta hi tens l'àrea privada. Si no t'hi has donat d'alta, fes-ho clic en Crear un compte, on podràs donar d'alta una adreça de correu electrònic com a identificador principal. Si has oblidat la teva contrasenya, en pots demanar una de nova. Un cop t'hi hagis donat d'alta, ja pots iniciar la teva sessió. Mentre hi estiguis connectat, a la part superior dreta de la pantalla es mostrarà el teu nom i mitjançant el símbol a la dreta del nom d'usuari pots tancar la sessió. Et trobes a la pantalla Gestió de serveis, que té 5 seccions. En l'apartat de Les meves dades, pots visualitzar i modificar les dades del teu perfil, escollir l'idioma en què vols rebre les comunicacions, català o castellà, així com donar-te de baixa de tots els serveis de Les meves subscripcions. En aquest tutorial t'explicarem el servei Alertes del Diari Oficial i Alertes del Suplement de Notificacions. Però si vols saber més dels altres serveis de subscripció, consulta el videotutorial corresponent. Ara veurem com pots fer servir el servei d'alertes DOC. Clica Crea una nova alerta aquí. S'ha desplegat una finestra que et permet crear alertes de manera ràpida. Primer de tot, anomena la nova alerta. Tria el nom que vulguis i que et permeti identificar-la en el futur. Ara, tria quin tipus d'alerta és. Hi ha 4 menes d'alertes preconfigurades per adequar-se a les teves necessitats. Així, podràs elegir entre bases i convocatòries de beques, ajudes i subvencions, convocatòries de personal, anuncis de licitació o convenis col·lectius. També et pots crear una alerta DOC personalitzada a la mida de les teves necessitats. Tens diferents opcions per crear-la. Si et vols assabentar, per exemple, dels plans de protecció civil publicats pels ajuntaments, pots seleccionar la secció Administració local. A paraules del títol hi pots introduir paraules separades per espais i s'hi cercaran els títols dels documents publicats al DOC que les continguin totes. En aquest cas, per exemple, podries escriure Document únic de protecció civil. Però una alerta pot ser també molt més ajustada a les teves necessitats. Pots filtrar per les diferents seccions del DOC o escollir-les totes. També pots seleccionar quin és l'òrgan emissor del document publicat al diari, filtrant per àmbits. O seleccionant els organismes específics que vulguis filtrar. A la finestra d'organismes específics que es desplega, pots seleccionar entre la llista de tots els òrgans i organismes o, si et resulta més còmode, especificar l'àmbit i els òrgans i organismes per trobar-los de manera més còmoda. L'aplicació també et permet buscar l'organisme introduint una paraula o un fragment al cercador. Com veus, els organismes específics es mostren a la pantalla, des d'on també es poden eliminar. Una altra possibilitat és filtrar l'alerta pel tipus de document, llei, decret, etc. La finestra que s'ha desplegat a tipus de document et permet filtrar dintre una àmplia llista. També pots seleccionar en bloc les normes amb rang de llei. Una vegada escollit què vols rebre, tria la freqüència amb la qual vols rebre l'alerta, diària, setmanal o mensual. En qualsevol de les opcions, pots fixar una data de finalització dels enviaments. A l'últim, escull si en vols rebre algun avís, encara que no hi hagi hagut resultats. A la pantalla de gestió de serveis, comprova que s'ha creat correctament l'alerta. Si necessites gestionar-la, pots clicar a mostrar-les totes. Des de les meves alertes, podràs editar i esborrar les alertes existents i també crear-ne de noves. Per tornar en qualsevol moment a la pantalla de gestió de serveis, pots clicar el teu nom d'usuari a l'esquerra del símbol de sortir. A més, el DOC té un suplement de notificacions on es recullen avisos oficials que no s'han pogut fer arribar als destinataris. A banda de consultar-lo directament, et pots subscriure al servei d'alertes específic clicant el nom d'usuari a la part superior dreta de la pantalla, on podràs escollir si vols rebre els avisos per correu electrònic, per SMS o de les dues formes.
Clicant a Accedeixi del suplement de notificacions, el programa et demanarà una identificació digital. T'ensenyarà els documents de notificació on aparegui el teu DNI i automàticament et subscriurà al servei d'alertes específic del suplement. Així mateix, des de l'apartat Gestió de tercers, pots autoritzar un gestor perquè també rebi una còpia dels teus correus de notificació. I així de fàcil pots crear una alerta. Ara el DOC t'enviarà al teu correu electrònic amb la freqüència que hagis demanat la informació publicada que necessitis.